benvinguts a Arrels d'Itàlia. Avui us volem parlar sobre Mussolini. Seguidament ens posarem en contacte amb ell en una entrevista del tot més divertida i peculiar, que ens permetrà conèixer el millor ell i a la pròpia Itàlia. Com ja sabem, la Primera Guerra Mundial va comptar amb males conseqüències, que també va afectar Itàlia, ja que no va obtenir gaires beneficis territorials ni econòmics. Exacte, la crisi econòmica va generar una forta tensió social, i aquí és on apareix el protagonista d'avui, que el 1919 va crear els Fasci de combat. Benito Mussolini pertany a una família humil, educat per religiosos, mestre de professió. Es va afilar al Partit Socialista Italià, ara ja fa uns quants anys, tot i que després es va separar. Antic militant, excombatent, que va saber connectar amb soldats decebuts i va crear el Partit Nacional Feixista. Itàlia va entrar a la Primera Guerra Mundial en el bàndol dels aliats per una promesa. Aquesta, feta per França i Anglaterra, van prometre a Itàlia uns territoris. No la van complir i va néixer el feixisme italià. Senyor, una pregunta abans de començar. El 1921, els fascis van transformar el partit feixista. Què prometien? És ben simple, el que prometíem era un estat fort que garantís la propietat privada. A més, era el recurs més eficaç per aturar els moviments revolucionaris. Però que en recordes què va passar? No ho recordo. Només que va tenir el suport de la petita burgesia. Exactament. A més, a les eleccions del 1922, el partit feixista va aconseguir pocs diputats al Parlament. Però aquell any vaig exigir al rei que el lliurés al govern i per mostrar la meva força. Vaig organitzar una de grossa. Ah, sí, ja sé com continua. Vostè va organitzar la marxa sobre Roma. Tenim en Mussolini I jo què? Tu te calles. i en Sergei. I l'escopeta? Dóna'm l'imatge. L'escopeta es queda. I l'entrevista ràpid, que tinc pressa. Tranquil, senyor. Va fer imposar la teva dictadura? Bé, l'assassinat del socialista Matteotti pels feixistes i el frau electoral van accelerar la meva increïble presa del poder. I també el tancament del Parlament i l'establiment de la dictadura feixista a Itàlia. Tinc entès que va fer un procés de restricció de les llibertats i de persecució dels seus adversaris. És veritat? Clar que sí. Entrevistadora, després de les eleccions del 1924, Mussolini va establir un règim autoritari. Els partits polítics van ser prohibits, els seus líders perseguits i empresonats, i el Parlament substituït per una cambra dels Fasci. És així? No, perquè les vagues van ser prohibides, els sindicats substituïts i per un sistema de corporacions per oficis. També controlaven l'economia i defensava una política econòmica autàrquica. Si no recordo malament, vas prometre la creació d'un imperi italià. Què va fer per aconseguir aquest objectiu? Molt fàcil, vaig envair Etòpia per ampliar les meves colònies. Ens podries explicar com era la simbologia feixista? Sí. Em vaig fer anomenar Duce. I què vol dir? Guia i conductor. Camisa negra, barret militar i salutació a la romana. La presa de poder, com ens han mencionat els protagonistes d'avui, va ser gràcies a la marxa sobre Roma. Mussolini, en cap de govern, va canviar la llei electoral i va declarar la dictadura feixista. Però com és ara l'estat feixista? Persecució dels opositors, modernització d'Itàlia amb la millora de l'agricultura, potenciació de la natalitat i legislació social,